bon dia a tots. Parlar d'un quart d'hora per mi és un gran repte. Agafo la paraula de la meva companya, realment per afirmar el moment que tots estem al mateix vaixell. Quan em van passar el títol de la jornada, van dir, quan em parlés sobre institucions de gran format, la veritat és que no em sentia gaire còmode amb el títol gran format, no? perquè bueno, el que em ve al cap quan parlem d'institucions de gran format és el directiu que està al despatx, sentat amb dos o tres pantalles d'ordinadors i des del seu quadre de comandament va prenent decisions sobre el que ha de passar als diferents centres de treball. Jo crec que les empreses petites o grans que s'obliden que una residència sempre és un servei de proximitat, bueno, acaben tenint grans problemes. Les decisions poden prendre des d'un despatx perquè la realitat passa allà, des de la residència. Sí que és veritat que el Maresme abans, com comentava abans en Josep, no? Abans, anys enrere, la gent podia venir a Barcelona, però això cada cop passa menys. Les residències s'alimenten del seu entorn. Els clients venen d'allà, els prescriptors són els de l'entorn, i o ser sensible d'aquesta realitat, o realment hi ha molts problemes. Bueno, el més gran que és una empresa, com deia, l'aplicació sempre és local, però evidentment ha d'haver una estratègia que sigui global, no? Una estratègia que alineï els diferents centres que pugui tenir. Però l'aplicació ha de ser local. Hem de tenir en compte la gastronomia, perquè evidentment, per exemple, tenim un centre a Can de Bànol, el centre de Can de Bànol, a l'estiu hi ha de posar sopa. Però a l'Eix, per exemple, a Mataró, si posem sopa, dius perquè saps que és veritat. Si posem sopa a una residència del Maresme, ens la tiren pel cap segur. No només això, sinó, a més, els polítics, els ajuntaments, cada ajuntament és diferent, cada ajuntament és un color. Per tant, quan un s'asseu a parlar amb els diferents ajuntaments, ha de ser sensible a les especificitats de cada ajuntament. Quan parlem de stakeholders o grups d'interès, bueno, estem referint a que sempre ve al cap una anècdota d'un metge, una gran eminència, que va ser fitxada per una unitat i va arribar allà i tothom l'esperava com si fos, no? El gran Messi, no? El que va passar allà és que ell no va tenir en compte doncs, una figura tan important en aquella unitat com era el recepcionista. Doncs, aquella recepcionista que ell pràcticament abans tenia, no? O no va tenir tant en compte, era la que repartia els usuaris, repartia els pacients, un metge o un altre metge. Evidentment, d'una forma funcional o inconscient, aquell recepcionista li passava els pacients més complicats de metge pronòstic a aquest metge. Evidentment, aquest metge que no va tenir en compte aquest stakeholder, no? Aquest grup d'interès, els seus resultats cada cop anaven pitjor. El que vull dir és que les residències, totes les residències han de tenir en compte on s'estan movent, associacions de veïns, associacions de puntaires, associacions de castellers, etcètera. És que em fa por enrotllar-me, però no em perdré, és molt poc temps. Per tant, vaig avançant. Bueno, evidentment s'ha de tenir en compte la cultura local a l'hora de configurar totes les problemes d'activitats, s'ha de tenir en compte el nivell adquisitiu, el centre que tenim a Porta, per exemple, a la Ria de Porta, on Pastor, més encara, té res a veure amb el centre que tenim a les Corts. Són clients són usuaris totalment diferents, per tant, o t'adaptes a ells, o realment els resultats seran molt baixos. Les lletres de l'entorn, cada entorn és diferent, tenen les seves particularitats. Ara estem obrint una residència de discapacitats a Gurb. I estava parlant l'altre dia amb l'alcalde i li demanava, sisplau, que posés una parada d'autobús davant de la residència. I em mirava amb una cara com qui mira un nen que no entén res i deia, no entens, aquí has de canviar la mentalitat. Aquí tothom agafa el cotxe. Fins i tot si posessin una parada d'autobús, pràcticament no s'agafaria, perquè aquí funciona diferent. O tens en compte tot això, o acabes fracassant. Bueno, és una foto perquè ens coneixeu una miqueta, qui som com a grup, som una empresa familiar que ve de l'empresa. Nosaltres, l'any 75, la primera, el senyor Vicent Vicente, que és el president del grup, unes monges, Arenys de Munt, bueno, Arenys de Mar en aquell moment, després va passar Arenys de Munt, li van demanar que agafés la gestió d'un centre. Llavors, bueno,
Catalunya i va començar amb la primera, va ser la primera residència privada de Catalunya. A partir de llavors va anar creixent fins fa aproximadament 8 anys que es va decidir també fer una aposta pel creixement perquè té avantatges, tot i que també té inconvenients. Hi ha una sèrie de mites en relació a les empreses grans. S'acostuma a dir que una empresa gran el que permet és tenir economies d'escala, és a dir, que com més gran ets, més capacitat de negociació tens amb els proveïdors. Sí, és cert, el que passa és que l'impacte que té és mínim, tenint en compte que entre el 75 o el 80% de les despeses d'una residència són despeses de personal, això no és casualitat a l'economia d'escala, o l'economia d'escala és molt petita. Com més treballadors tens, més cost té, és proporcional. I passa al contrari, les empreses quan van creixent més dificultats van tenint a l'hora de fer canvis organitzatius dintre la residència, perquè els comitès són més forts, etc. Una altra mita també que es diu és que les empreses com més grans són, més accés al finançament tenen. I això ha quedat, crec que molt demostrat, no només pel cas de grans empreses que han caigut, sinó que en el nostre mateix sector podies comprar fa uns anys, recordo que ens va arribar, podies comprar una gran empresa del sector de residències per 1 euro. Per 1 euro podies accedir a aquella residència, clar. 1 euro amb 100 milions d'endeutament. Clar, el ser gran no implica que siguis solvent. Per tant, l'accés al finançament és molt important per fer front a totes les problemes que estem trobant. L'accés al finançament té a veure amb la teva solvència. Hi ha petites empreses que són molt solvents i grans empreses que són molt poc solvents. La petita empresa de residència petita té una gran avantatge. Bueno, aquí hi ha una cosa que vull comentar. La flexibilitat. Jo crec que la gran empresa, el gran repte que té és que com més gran ets, menys flexible tendeixes a ser i més dificultat tens per adaptar-te als canvis. La petita residència, la petita empresa, és molt flexible i això és una de les grans avantatges competitives que té, es pot adaptar molt millor i d'una forma molt més ràpida als canvis que van passant. Recordo fa uns anys un gerent d'una entitat em deia, li deia, ostres, podíeu fer això, podíeu fer jo? Llavors em deia, nosaltres som un transatlàntic. Quan agafem una direcció, diguem que cal prendre la decisió, però quan prenem la decisió i agafem aquella direcció, som imparables. I em va venir al cap l'imatge del Titanic, que agafa la direcció i com només pot anar en aquella direcció, evidentment no pot reaccionar i s'acaba enfonsant. Jo crec que cada empresa, sigui més gran, sigui molt gran, sigui petita o sigui molt petita, ha d'aprofitar les seves avantatges competitives per afrontar els canvis o la situació que ens estem trobant. Això sí, quan més gran ets, pots tenir una sèrie d'avantatges. La principal avantatge, pel meu punt de vista, és que en termes absoluts tens moltes incidències, tens molts problemes, en termes relatius tens menys problemes. Evidentment, cada dia, quan tens, nosaltres tenim ara les primeres 12 residències, cada dia passen coses i coses realment rares. Però clar, coses rares que en un centre potser passa un cop a la vida. Però al tenir diferents centres, el que passa en un centre ho aprens, ho incorpores i evites que pugui passar en altres centres. Aquest aprenentatge crec que pot ser un avantatge. I un altre avantatge és 800 treballadors, que és el que tenim, són 800 serveis pensants, per tant, si som capaços de recollir tota aquesta informació, recollir tot aquest talent, doncs ens pot permetre innovar. Perdoneu la complexitat del gràfic, ho hauria d'haver simplificat, perquè no s'entén res. Mira, al Maresme estem aquí. Aquest és un gràfic de Catalunya. És un gràfic de Catalunya on, bàsicament, el que volia explicar-vos és si totes les persones de més de 85 anys en grau 2 i grau 3 anessin a les residències del Maresme, encara hi hauria places lliures. El que tenim al Maresme és, sí, la demanda, però l'oferta, tenim una oferta molt, molt disparada. Tenim una oferta que supera la demanda. Això no passa en altres territoris, no passa, per exemple, no passa a la Vallès Occidental, que està per aquí, és una comarca on l'oferta és inferior a la demanda.
això que ens obliga? Bueno, això ens obliga bàsicament a... Bueno, la tarifa mitja del Maresme, no la publicada, que abans que comentava en Josep, la tarifa mitja que està publicada a la web és diferent a la tarifa mitja que ens arriba quan fem les trucades de Mystery Shopper, que crec que tots fem en el moment, no? De veure què és el que fa l'altre i quin grau està donant. La tarifa mitja que a nosaltres ens arriba és de 1.550 euros al Maresme. 1.550 euros de tarifa mitja. I això només en trucada telefònica. Que després, quan fa la residència, aquí fa segurament baixa d'aquesta tarifa. Estem parlant de preus realment molt, molt, molt baixos. La tarifa mitja al Vallès Occidental és 1.750 euros. 200 euros més per persona. Per tant, ho tenim és realment un problema molt, molt gran. Al Maresme hi ha sobre unes 5.000 places residencials en més de 70 centres. I distribuïts, evidentment, quan hi ha més població com a Mataró, hi ha més residències. Per tant, hi ha una oferta molt, molt gran. Com podem fer front a aquesta oferta? Baixant preus? Bueno, és una opció, baixar preus. Jo no crec en l'opció de baixar preus. Potser a curt termini pot ajudar, a mig i al termini crec que el que fa és d'avaluar el servei i per força ha de baixar la qualitat. I jo crec que no beneficia a ningú, ni al propi usuari, ni al client, ni al propi treballador, ni a la residència. Jo crec que és l'aposta que nosaltres fem, que el que hem de fer és especialitzar-nos. I el repte que tenim com a sector és fer un pas més enllà. Especialitzar-nos, si som tants, doncs fent-nos força en allò en què realment ens podem fer forts. En què es podem especialitzar? Bueno, l'altre dia vaig conèixer una residència, per exemple, justament de Sabadell, que és una residència petita, i el que ha fet és especialitzar-se. Només és una residència de dones, per exemple. Són 18 places i és només per dones. Hi ha un mercat, hi ha una sèrie de persones grans que se senten més còmodes en una residència de dones. Però es pot especialitzar, no es pot especialitzar, per exemple, en pal·liatius o en patologies concretes, en Parkinson, o residències per gais, per exemple. O, bueno, l'especialització depèn del que un se senti còmode i del que vegi que en el mercat pot funcionar. Penso que davant d'aquest panorama, seguir fent el mateix, ens acabaríem trobant tots plegats el mateix resultat. Quan un fa el mateix, es troba el mateix resultat. Sí que és veritat, com deia en Josep, que tots podem estar sota la capa de l'administració, perquè se suposa que carim que fa més calor. Però fa fred dintre també, eh? Fa fred. Sota el meu punt de vista, l'administració moltes vegades pot solucionar un problema, però moltes vegades t'agreuja el problema. Perquè s'ha de tenir diners al banc per suportar 3 mesos sense el programa. I no tots, no tothom ho pot fer. Per tant, la capa d'administració pot ser molt tradicional. El que proposo ara mateix és especialitzar-nos. Què hem de fer per especialitzar-nos? Bueno, tirar de talent extern, és a dir, buscar consultors que ens puguin ajudar a identificar quines necessitats, formar-nos de treball, tirar del talent intern, buscar quines persones de la nostra organització que ens poden ajudar i tastar-ho i després, evidentment, generalitzar-ho. Quina és l'aposta que nosaltres hem fet? Nosaltres hem apostat per dos unitats, dos serveis específics. Una unitat és el que li diem l'URI. L'URI la vam unir, vol dir unitat de rehabilitació intensiva, que és especialitzada en geriatria. L'URI la vam inaugurar el mes de juny de Mirador Mataró. Nosaltres al Maresme gestionem el centre Sant Martí de Vents Amunt, Can Boada, el centre de Mataró i Mirador Mataró al barri de Can Quirze. Doncs allà vam muntar l'URI. Què és l'URI? Bueno, l'URI és una especialització que es basa en 4 variables. Primer, el personal. Té un metge rehabilitador, que és el doctor Vidal, que és el cap de rehabilitació del Consell Hospitalari del Maresme, i que coordina una equip de fisioterapeutes, terapeuta ocupacional, neuropsicologia i logopèdia. Amb un disseny d'espais específic on hi ha una unitat de treball de màquines, una unitat de treball de grup, una unitat de treball individual i la part de treball ocupacional. A més, l'URI el que fa també en aquesta especialització és definir molt aquests processos, una avaluació molt concreta, una planificació
treballar a través d'un software un seguiment en concret per poder donar les altres el abans possible. És, bueno, clar, és bastant, bastant interessant, no? No hem de parlar de les màquines que té, que són bastant generades. Si us convido, quan vulgueu, que pugueu venir a visitar-la. 3 minuts. No parlo perquè totes les imatges parlen per si mateix. Aquesta és la falla de la corona. Si us fixeu, tots són màquines fetes exclusivament per gent gran. Aquesta màquina, en concret, la cinta, té el seu arnès, pots graduar, o sigui, posar diferents graus. Són màquines que ajuden no només per avaluar, per fer diagnòstic, sinó també per fer intervenció. Teràpia emocional. Això és l'OBI. És una clara aposta per l'especialització. Us asseguro que quan prenem la decisió d'especialitzar-nos, de fer alguna cosa diferent i fer-nos fort d'allò, tenim resultats. No es pot ser bo en tot, s'ha de decidir. I quan es decideix s'aposta amb molta claretat, crec que aquest és el repte. D'altra banda, tenim la unitat de suport especialitzat. Aquesta unitat està dirigida especialment per persones amb demència, que cursen en trastorn de conducta, i persones amb pacients psiquiàtrics que també cursen en trastorn de conducta. Parlo de trastorn de conducta perquè són persones que necessiten un entorn molt concret. Aquesta unitat té un disseny d'espais també molt concret, on hi ha una zona de treball, una zona de descans i una zona de deambulació. També té un equip narràtic superior de gerocultors que estan formats en demències, en estimulació basal i tot això del paraigües de l'atenció sota la persona. Té diferents programes, un programa d'intervenció farmacològica on tenim suport extern, també assessorament extern, i també un programa d'intervenció no farmacològica. El programa d'intervenció no farmacològica, l'eina principal que utilitzem és l'estimulació basal. Això són imatges de veritat. Generem diferents espais que puguin ser semblants a el que és el domicili de la persona i la persona es pugui sentir còmode. Estimulació basal i tecnologia aplicada a aquest servei. Aquí, per exemple, en aquestes unitats, en aquestes dues unitats, són unitats de 18 persones que estan ubicades també al centre de Mataró, també us convido a veure com vulgueu. He instal·lat un sistema per la biofreqüència. Aquest sistema el que fa és que cada persona té una pulsera i aquesta pulsera permet tenir seguretat sense coartar la seva llibertat. És a dir, les persones es mouen lliurement amunt i avall, quan passen per davant de la porta s'obre, però només la seva porta. Per tant, això permet configurar la residència i personalitzar la cada persona. Hi ha persones que tenim configurat que quan la persona s'aixeca del llit per la nit, a la circulatòria se'n dona l'arma. Però hi ha persones que no. Hi ha persones que poden accedir a l'ascensor perquè estan ben orientades, però hi ha persones que quan entra a l'ascensor, l'ascensor no funciona. Hi ha persones que quan surten a l'exterior se'n dona l'arma, hi ha persones que no. Hi ha persones que no vull dir és que es pot configurar persona a persona. I a més es pot donar, ens dona un mapa d'on es pot quedar cada persona per tenir sempre tothom controlat, però sense haver d'estar tancant portes o estar a sobre d'ells. En definitiva, és una situació molt complicada per tots i tenim molts reptes per endavant. L'aposta que jo us animo a fer i que nosaltres mateixos hem fet és a especialitzar-nos. Moltes gràcies.